Bé, bon dia, gràcies per vindre. No estava prevista aquesta roda avui, sinó del meu company Alejo, però vista la gravetat del que va passar ahir en el Consell Agrari, doncs veiem necessari el comentar tot el que va passar allí. I bé, tot va començar en l'últim Consell Agrari, on després de reiterades ocasions en les quals el propi Consell havia reclamat la reparació degut al molt mal estat en el que estan tots els camins rurals, de les reiterades reclamacions que se li havia fet a la regidoria de serveis públics sense tindre cap resposta per la seva part. Després de que en l'últim Consell Agrari se va fer una relació de les prioritats segons els propis llauradors de quins eren els camins rurals que necessitaven una actuació més urgent. Després de tot això, ahir va haver un Consell Agrari extraordinari en l'únic punt de l'ordre del dia que era precisament veure l'estat dels camins rurals i quines solucions se li anaven a posar. I bé, per desgràcia va ser, penso jo, un dels dies més tristos d'aquest Consell Agrari, perquè va haver, això sí, un desembarcament socialista a aquest Consell, on va assistir el senyor Valverde, responsable dels manteniments dels camins rurals, i que pareix ser que li feia molta por anar a enfrontar-se als llauradors, a exposar-los el que no havia fet en 7 anys. I entonces, clar, va agarrar, anem a agarrar tota l'artilleria. I en aquesta artilleria se va rodejar del senyor Obiol, membre del Consell Agrari, en representació del PSOE, i que va debutar en aquesta legislatura en una reunió del Consell Agrari. No havia assistit fins ara a cap reunió del Consell Agrari, com dic, en aquesta legislatura. Va debutar en aquesta mateixa. I per suposat, evidentment, va vindre el senyor alcalde. El senyor alcalde a vendre fum, que és el que millor sap fer, i que no es va comprometre a fer res concret per als camins rurals. I clar, tot va basar molt en xifres, en tot el que han fet, en tot el que van a fer. La primera va ser presentar els 2 projectes que estan en marxa en Conselleria, on van presentar els camins que estaven projectats o els tramos dels camins que estaven projectats a arreglar. En concret, estem parlant, junt en els 2 projectes, de 2,5 quilòmetres de camins que pujaven a un total aproximadament d'uns 80.000 euros. Aquests són els grans projectes de la gran conselleria que tenim i que ens va ajudar a asfaltar els camins rurals. Recordem que la Diputació Provincial, en els seus plans provincials, va aportar a l'asfaltar dels camins en el 2017, que finalment s'ha executat en el 2018, de 180.000 euros, o sigui, més del doble del que aportarà per al 2019 la Generalitat. L'alcalde va reconèixer allí que en els últims anys no s'havia fet res de manteniment. Res. Ha tirat la culpa, que si el tema de tapar els forats era un tema de que això era pitjor, perquè tal, i ara hi havia un nou material, doncs evidentment la tecnologia avança, n'hi ha nous materials, i si ara n'hi ha un material nou que pot resistir més i se reparcheo, doncs benvingut siga, estan provant-lo, si dona bon resultat, doncs podrem anar arreglant les reparacions puntuals que puguen haver. Però, clar, en seguida, cal recordar que de matí en una de les comissions, parlant amb el senyor Valverde, ens parlava que, clar, és que n'hi ha 150 quilòmetres de camins rurals. Resulta que de nit ja n'hi havia 200 quilòmetres de camins rurals, segons l'alcalde. O sigui, les xifres, segur que en migdia van tindre 50 quilòmetres més de camins rurals, cosa curiosa. O l'altre no sap els quilòmetres de camins rurals que tenim. I clar, basant-nos en això i en que el cost de fer un reasfaltat dels camins rurals ve a ser d'uns 25.000 euros per quilòmetre,
Clar, va dir que el que era impossible era que aquest Ajuntament se poguera gastar 6 milions d'euros que valdria asfaltar tots els camins rurals. I anem a veure. Que jo sàpiga, ningú, i quan dic ningú dic ni dins de l'Ajuntament, ni ningú regidor de l'oposició, ni ningú membre del Consell Agrari, ni ningú llaurador li ha demanat mai que asfalte tots els camins rurals. Mai. I menys en un any. L'únic que se li ha demanat és que es mantinga de forma decent, que siguen dignes. Dignes per a què? Per a que els propis llauradors puguen anar a treballar i per a que quan se faci les tasques de recollida de la fruita, que ara estem en plena campanya, que tots els camions que van a la prega que puguen circular de forma correcta, van carregats, i el que no pot ser és que vagin per el Rally Dakar en lloc d'anar per el terme de Vila-real. Després de tot això també diu que, claro, és que això que aquest debat que es diu per ahir, que l'IBI rústic hauria d'anar al reasfaltar dels camins, doncs vaig a recordar-li, perquè jo, a lo millor no ho dic tot, però mentires no en dic. Sessió ordinària de l'Ajuntament en ple del dia 30 de gener de 2017. Fa ara quasi 2 anys. En els assumptes de l'ordre del dia n'hi havia una moció de Ciutadans per apoyar al sector citrícola pels temporals i des d'ahir n'hi havia un acord que els dic textualment. L'impost de béns immobles rústics recaptats l'any en curs, invertir-los en la reparació i acondicionament dels camins rurals de la nostra ciutat per garantir el bon accés al terme. L'Ajuntament en ple per unanimitat acorda aprovar la present moció. És a dir, n'hi ha un acord plenari per unanimitat del 2017 en el que diu que l'import de l'IBI rústic se destinarà a l'acondicionament dels camins rurals. Evidentment, entenc que fins que almenys estiguen en un estat decent. En aquestes manifestacions posteriors, el senyor Sancho va dir que estan d'acord en que l'IBI rústic s'utilitzi per a reparar els camins rurals. Doncs bé, ni en 2017 ni en 2018 i ja veurem si en 2019. Per què? Doncs perquè en 2017 el que se va destinar, el que s'hauria tingut que destinar a camins rurals és els 180.000 euros que la Diputació va donar dins dels seus plans provincials, l'IBI rústic que va recaptar l'Ajuntament, aproximadament 104.000 euros segons el pressupost, més els 40.000 euros que habitualment tots els anys se destinen al manteniment de camins rurals. Això fan un total de quasi 300.000 euros. Entonces, de esos quasi 300.000 euros, lo únic que se va adjudicar va ser un contrat per valor de 150.000 euros per asfaltar, si no recorde mal, 5,5 quilòmetres de camins rurals. Però, clar, n'hi havia que fer-ho ben bonico. Entonces, ahir se va dir que en els últims 3 anys l'Ajuntament de Vila-real havia invertit més de 700.000 euros en els camins rurals. Si només s'ha adjudicat un contracte per 150.000, on estan els altres 550.000 euros? Doncs no res, mentira darrere de mentira. Se va comprometre també, o en principi, se va comprometre a que després del parèntesi del barem patos del 2018 dels plans provincials, en el 2019 la quantitat que aproximadament ve a ser això, entre 180 i 200.000 euros que ens podria assignar la Diputació dins dels plans provincials, que aniria a seguir reparant o reasfaltant aquests camins rurals. Això va ser al principi de la reunió. Quan li vam tornar a preguntar si realment això era un compromís ferm, ja entonces ja va dubtar i va dir, bueno, això és la meva intenció, però n'hi ha més regidors en l'equip de govern i a lo millor igual no se pot destinar tot. O sigui, després de sentir això, ja els dic que els plans provincials de l'any que ve anirà alguna altra ocurrència com el barem patos enguany. Però bueno, ja veurem finalment a què destina
aquesta partida el dia que la tinguin que decidir a on va. I clar, a més de tot això, el senyor Valverde té la cara dura, i ho dic així, la cara dura de dir-los a la cara als membres del Consell Agrari, que clar, que és que els tenen que ajudar a dir-los quins camins són els que necessiten una més pronta actuació. Quan n'hi ha un acte, que la tinc així davant, on se li diu per enèsima vegada que es falta els camins i així se li diuen les prioritats. I se li diuen quins són els camins. Però si això no fora poc, damunt encara es diu que de les prioritats que ells havien dit, el 80% estan recollides en aquests dos plans que estan per al 2019. Pues senyores, en els plans de 2019, que assisten els tràmol dels camins que se van a fer, si agarrem la llista de prioritats de l'acte del Consell Agrari, que teòricament li hauran traslladat al senyor Valverde, diu, primer i principal, camí del quart sedeny, no està. Segon, camí del tercer sedeny, no està. Camí Bellot, no està. Camí Navoneta, no està. Camí de Palleters, no està. Camí Sant Jordi, no està. Camí paral·lel a l'A7 Oest, no està. El primer que apareix és el camí Molillop, segons el Consell Agrari, en la posició 8. I aquest és el primer camí que apareix en estos d'això. Però després ve el camí de Carinyena, que no està, camí d'Artana, que no està, camí Vora-riu, que no està, camí del Corral de Galindo, que no està, apareixen el camí Senda Pescadors i el camí Fornets i després el camí dels Frares, que tampoc està. És a dir, si n'hi ha 15 camins que segons el Consell Agrari necessiten una actuació prioritària i en els dos projectes que n'hi ha en marxa en la Generalitat n'hi ha 3, jo sumar, restar i dividir encara arriba, i això és un 20%, no un 80%. Potser és que el senyor Valverde ha invertit els termes. Però crec que si no els ha invertit i ho ha fet en tota la intenció, és de tindre molta cara. Per tant, per tot això, per tota la parafernàlia que se va muntar ahir en la reunió del Consell Agrari, pense que això és una falta de respecte on el principal responsable és el regidor d'Agricultura i president del Consell Agrari que estava allí sense dir ni pruna i que no ha fet absolutament res en aquests 4 anys o en aquests 3 anys i mig per els llauradors d'aquest poble, sense atendre les reivindicacions, sense fer res. Ara, això sí, cursets, pancartes i tot això, d'això sabem fer-ne molt. I resumint, jo el que es demanaria és que es deixen de demagògies, que no n'hi ha que dir que ningú li ha demanat asfaltar el terme en un any i gastar-se 6 milions d'euros que diu que costa. Sols hi ha que mantindre els camins rurals en un estat digne, i en un estat digne és actuar reasfaltant, aprofitant les ajudes que puguen vindre de la Generalitat i les de la Diputació en els plans provincials per a actuar en les zones que els llauradors creuen que són les més greus. I després, evidentment, les reparacions puntuals en els materials d'última generació que puguen haver i que puguen ser bons, per supost, anar per a que no se deterioren més encara. Que es complisquen els compromisos acordats pel ple de l'Ajuntament i que destine l'import de l'IBI rústic més els 40.000 euros habituals que venen a ser el que es destina al manteniment dels camins rurals i ahir que afegisca totes les ajudes que pugui obtindre tant de Diputació com de la Generalitat Valenciana. Que se deixen de parides de bar en patos i destine els 180.000 euros, més o menys, que solen ser el que ens assignen en els plans provincials de la Diputació de Castelló, al reasfaltar de camins rurals fins que estiguen en un estat digne. I que, per favor, que escolten al Consell Agrari, que l'escolten, tant que s'omplin la boca de la seva participació ciutadana, tant que s'omplin la boca d'escoltar els veïns, no escolten a ningú. I la prova està així en quines són les reivindicacions i quins són els camins que el Consell Agrari ha reivindicat i ha dit per escrit que vol que s'asfalten en primer lloc i s'ha fet
oídos sordos, no se'ls ha escoltat i s'han asfaltat, és que a criteri de qui siga s'ha cregut convenient. Que no dic que sigui arruïn el criteri, però no és el dels usuaris, no és el dels llauradors. Per tant, creiem que era important donar el nostre punt de vista sobre la reunió que van tindre ahir. Lamentem molt tot el que se va dir allí, que al final no va comprometre res, i el que sí que podem dir és que esperem que l'any que ve qui tinga que decidir a partir de demà certes coses ja no tinguin que ser aquestes persones que estan actualment dirigint l'Ajuntament, sobretot en el tema agrari, i que estan fent-li un flac favor a l'agricultura d'este poble. Moltes gràcies.